El diumenge 4 de setembre era el torn dels més menuts de les filaes de moros i cristians. Era el dia de l'entrada infantil. La vesprada arrencava amb la desfilada del bàndol cristià, que com el moro que vindria després, seguiria el mateix ordre que l'entrada del dia anterior. Els menuts apunten maneres. Miren si no aquest xicotet gran cap dels bandolers. Els menuts valencians foren els següents, amb una gran cantera. Per a molts seria la primera vegada que desfilarien sols, i és que fa 2 anys que no es celebra la festa i des d'aleshores han crescut molt. Són xicotets, però van compassats els passos dels mariners i marineres. De lluny reconeixem la fila Pirates pel seu intens color roig de les vestimentes. De la maneta o en braços recorren els carrers de l'Olleria que els veuran créixer sent partícips de la festa. 1, 2, 3, 4 cotxets i fins i tot aparells. No és d'estranyar que amb tanta música, tant de color i tanta gent al carrer ens quedem bocabadats. Si és que no podem fer més que aplaudir la gràcia d'aquests 2 pirates que precedeixen la carrossa convertida en vaixell pirata. La veritat que és el nostre futur. Tenim que fer-la cada volta més bonica i més gran perquè és el nostre futur, són els nostres xiquets i xiquetes que al final es convertiran en els nostres festers. Entonces tenen que en poques paraules, tenen que mamar la festa des de ben xicotets, entonces tenen que anar aprenent i a voldre la festa com la volem els majors i els nostres majors. Tot això és una cadena. Pel bàndol moro, les primeres foren les xiquetes a bencerrajes, perfectament conjuntades en vestimenta, i les seguien la fila xirigotes, que donarien pas als i les rebeldes que vindrien en carrossa. Tots i totes estan de festa, però quan ja són, ni el soroll pot interrompre el d'aquesta menuda dels abacies. Els membres infantils de la fila corda curta foren un dels grups més nombrosos, lluint gelaves, al igual que els llevantins. A poc anirien desfilant la resta de les filaes. Juvenil i bohemios tancarien l'entradeta morocristiana. Per acomiadar l'acte seria la reina infantil Elena González i la seva cor d'honor qui farien aparició en una carrossa de fantasia. El mateix diumenge, a les 8 de la vesprada, s'encetava una de les processons més esperades que destaca no sols per ser una gran mostra de fe i respecte al patró, sinó també pel seu color i atractiu en dur tots els festers les vestimentes lluïdes durant l'entrada, un acte on la religiositat i la fantasia combinen a la perfecció, la processó en honor a Sant Miquel. La més gran de totes, la que més gent participa, perquè participa totes les filaes de moros i cristians en tot el seu color d'estratges que van lluir ahir de gala per a eixir a l'entrar, i és una festa que té molt de color i dedicada a Sant Miquel. Per a nosaltres és especial, és la nostra, és la de Sant Miquel, la professor de tots els nostres festers. Sant Miquel realitza el seu recorregut sobre una anda duta al coll per 12 portadors i festers i amb tots els fanals encesos. Al sant se li representa com un àngel amb armadura de general romà, brandant una espasa, ja que segons la tradició cristiana és considerat príncep dels àngels i capdavanter dels soldats de Crist, i per jerarquia li correspon enfrontar-se a Llucifer. Avui és un dia d'emocions, de sentiment, devoció,
i és un dia molt esperat per tots nosaltres. La Festa de Moros i Cristians de l'Olleria va ser fundada l'any 1954 pels veïns del poble que es dedicaven a produir vidre com a homenatge al seu patró Sant Miquel Arcàngel i 9 anys després començaren a celebrar-se com a festes patronals. Els vidrers van dedicar la festa a Sant Miquel i hi ha molt de fervor a Sant Miquel, com a batallador perquè siguem millors persones i que anem traient el nostre mal per a vencer-hi i cada dia ser millors. El desig d'aquells vidrers que somiaren en fer unes festes que donaren exemple està més que complit i Sant Miquel Arcàngel, juntament amb els moros i cristians, és testimoni del pas del temps i consolidació d'una tradició arrelada i afermada a l'Olleria.